A les 5 de la matinada els llamps il·luminaven la platja de Palma. Era el preludi de la forta tempesta que hores després descarregaria en força ciutat. Una tempesta acompanyada de forts vents, aigua i pedra. La calabruixada sorpresa als palmesans a mitjan de matí amb grans de gel d'aquestes dimensions. Como pelotas, pero no, vamos, yo era... Alguna ha caído casi como de golf, o sea que, pero increíble, yo no había visto una cosa igual. A la zona de Porto Pi s'han comptabilitzat 58 litres per metre quadrat en manco d'una hora, un fet que ha convertit el passeig marítim en un verdader riu. Inundacions a diverses zones de ciutat com la Via Argentina, on el clavegueram s'ha desbordat, o l'avinguda Picasso, on l'aigua ha entrat dins els cotxes dels veïnats. Cuando he salido he visto que estaba mi coche inundado. Me he tenido que remangar, menos mal que llevo chanclas. Y bueno, y unos señores me han ayudado a salir marcha atrás, pero tengo el coche lleno de agua. La calabruixada ha posat en alerta els treballadors d'aquesta escoleta. Estábamos en clase, estaban los niños jugando y de repente hemos empezado a ver relámpagos y seguido han sido, o sea, copones. O sea, era horrible. Hemos tenido que cerrar los cristales, las ventanas, per evitar que no hubiese ningú mal major. Aquest ficus centenari del Parc de la Quarantena no ha pogut resistir més la tempesta. Ha caigut sobre dues palmeres i ha esclafat una part d'aquesta oficina. A l'interior hi havia tres treballadores que no han resultat ferides, però han necessitat l'ajuda dels bombers per poder sortir-ne.